avui estem aquí per fer l'entrega de premis del campionat juvenil. Avui és l'última ronda i farem l'entrega de premis. Això és un campionat que fa 26 o 27 anys que el fem. Llavors estem fent tot un grup de nanos que tenen moltes ganes. Els agrada molt i avui farem l'entrega de premis. Són nanos de recollits de les escoles que venen aquí entre fins als 18 anys. Llavors avui farem l'entrega de premis i al mateix temps farem un sorteig de diversos objectes que poden agradar als nanos. Els nanos hi ha les copes, reservats a les tres categories, el sub-18, sub-14 i sub-10, però també hi haurà uns premis que són uns tablets i després hi farem un sorteig de diferents objectes, també així és tot menys importants, però que també els hi fan gràcia. Llavors, al final farem una mica de pica-pica, menjarem i veurem, i llavors, doncs això ja s'haurà acabat. I fins l'any que ve que ho tornem a fer, aprofito per demanar aviam als nois que estiguin interessats en jugar a escacs, que sàpiguen que això és un joc que va molt bé, que no és tan famós com pot ser el futbol o algun altre tipus de joc, però que aquí ens ho passem molt bé, i que el juvenil és per tothom, de tots els nens d'Olot, i poden participar. L'objectiu del campionat és que això vagi augmentant de nivell i de nens perquè s'aficionin als escacs. Com he dit abans, és un joc que va molt bé. Segons els metges i els entesos diuen que millora el rendiment en matemàtiques. Nosaltres tenim aquí una manera d'actuar molt familiar, ens agrada molt tractar amb els nanos de tu a tu i sobretot la participació, que participin amics